La Biblioteca del Castell de Vacarisses forma part d'un grup de treball de la comunitat XBM del Servei de Biblioteques de Diputació de Barcelona. En el que més de 40 biblioteques, duem a terme activitats relacionades amb la ficció digital i els videojocs. A la Biblio al Castell ja fa més de 3 anys que hem incorporat la ficció digital a la nostra programació d'activitats regulars en les que duem a terme els clubs de ficció en joc per a infants, que venen a ser, com clubs de lectura per nens i nenes d'entre 8 i 12 anys, on juguem simultàniament a un videojoc per després posar en comú el que hem jugat en una tertúlia moderada pel personal bibliotecari. Dit això, Mentors de Ficció en Joc és una iniciativa que du a terme la Biblioteca al Castell amb els alumnes de tercer d'ESO de l'INSS Vacarisses, que estan realitzant el seu servei comunitari. El servei comunitari són un conjunt d'activitats del currículum acadèmic amb les que els alumnes adquireixen habilitats i compromisos cívics i socials. Entre algunes d'aquestes activitats, poden aprendre a posar en pràctica el rol de prescriptor i mediador cultural en matèria de videojocs i ficció digital. O dit d'altra manera, fer de mentors de ficció en joc. Així que el que fem és anar a l'INSS i explicar què són els clubs de ficció en joc als alumnes de servei comunitari, per, posteriorment, rebre'ls a la biblioteca on se'ls formarà en mediació de ficció en joc. Assolits aquests coneixements, seran aquests alumnes qui ja, com a mentors, duran a terme una sessió de club de ficció en joc amb infants a la biblioteca. Els mentors, per parelles, dinamitzaran l'activitat, ensenyant als infants que existeixen títols i mecàniques de joc diferents, allunyades dels videojocs més competitius i lliures de pressions comercials. Després de l'estona de joc, s'obre un espai de tertúlia, on infants i joves reflexionaran plegats, intercanviant punts de vista i maneres d'entendre allò que han jugat. Mentors de Ficció en Joc és una iniciativa molt enriquidora, un espai segur, on infants i joves dialoguen i coneixen una nova manera de relacionar-se amb els videojocs, i on els mentors s'empoderen per entomar amb més autoestima el seu futur acadèmic, aportant beneficis a la comunitat i al seu entorn social immediat.